Us aparteu vosaltres, us disparo directament. Ai, com passen per sota. Tinc tràfic aquí. Vale, Rodan. Hola! Mira que ho he pensat. Hola! M'ha trencat algú? Sí. La mare que el va parir. Tens foc. La mare que el va parir. Aviam si m'acabo d'alinear. Vale. Com vulgui, Josep. Sí? Sí. Vale. Frens... Tinc algú blocat. Algú està blocat? Gasofons... No, a mi no. Doncs aquest és meu. Josep Rodan. Copes rodant. Josep a l'aire. Aquest és brutal. Surto quasi bé vertical i em foto un gir. No m'enganxen, sí. Vale, copes aire. Ja comença a donar contactes enemics. Sí. Aquest asfalt està una mica fet caca. Ja no sé per què se m'ha empatat, perquè anava a portar 140 nusos, no sé. Baixa velocitat, Copes, baixa velocitat. Que m'he encarat tan malament com he sapigut. No, això és igual. Ja sé, la maniobrabilitat ja és alta d'aquests avions. L'únic problema és que fins que no arribis a 140 o així no podràs aterrar. Va, no puc girar per encarar-me amb vosaltres. Intentaré anar una mica més lluny i amb més inèrcia. Doncs fins a 140. Treu aire fre. El tinc posat, no? Ah, no sé, des de fora no es veu, però potser. Vinga, no facis trompos. Això no és fila 2. Està gelat al terra. Sí, està gelat. No sé per què tiro el morro amunt, això no és un mirage. Vale, vinga, frena. Que se m'acaba la pista. El tens. Ara hi ha una placa de gel aquí. Uah! Gira! Fota-li canya. Gas. Escolta'm. Tu pagues Vale, la pista vale. sencera, tu fas servir la pista sencera, no? No, i tant.